Ben trobats televidents de Canal N, doncs avui sí que és un motiu d'esplai i de satisfacció tornar a presentar aquest espai, tal com us hem dit amb les notícies, doncs una mica separat, una mica un espai de notícies o un espai de l'entrevista, avui parlant de Pastorets. Ho farem així una mica desglosat, avui tenim els de Balsareny aquí, bona tarda Climent Riera. Bona tarda. Bé, ben trobat de nou, doncs un any més amb aquests Pastorets que semblava que es podien fer, que no es podien fer, que al final us heu decidit a fer-ho i corre cuita. De quina manera ho heu pogut organitzar, com ho heu programat, perquè són més curts, què afegiu, què traieu? Explica, explica. Ha sigut d'entrada molt llarg i difícil. Això és la veritat. Tot va començar cap a la primavera, quan estàvem encara allò en ple confinament, com aquell qui diu, de dir, podrem fer alguna cosa aquest any o no podrem fer? Perquè clar, sempre vas pensant de veure com ho faràs aquest any, vas introduint novetats, ja tenia tota una feina per fer per aquest any, que l'hem hagut de deixar enrere i ja la tornarem a fer, si es pot, l'any que ve o quan sigui. Llavors vaig fer una proposta d'un espectacle molt més reduït en quant a públic i en quant a gent, a actors, a text, tot, molt més curt, una hora i quart o així. Els hi vaig proposar a la gent de la Junta, de l'associació, i tothom va dir que els semblava que ho havíem d'intentar. I això és el que hem anat fent, ho hem anat intentant, vull dir, perquè hem hagut d'estar també un mes i pico aturats, sense poder fer els assajos, hem hagut de reprendre els assajos. Som 11 actors i 2 o 3 tècnics, vull dir que en total som un equip de 15 persones, però clar, amb la llei que només es pot ser 6, tampoc ho fèiem bé. Ens hem hagut de dividir, bueno, és un xou, i fins a l'últim moment no sabrem si els podrem fer o no, clar. Bé, que sí. Però de moment ja, amb el títol també ja heu canviat una mica tot l'anagrama del... a l'anagrama de la propaganda, ho heu canviat una mica, i amb aquest títol, Salut Pastors, que falta ens fa? El títol és una mica... És una broma, per riure una mica de tot el que està passant, no? De la frase aquesta típica que hi ha dins dels Pastorets del Folk i Torres, que de tant en tant surt el dimoni, no? I saluda els pastors, salut pastors. Llavors, hi ha un moment determinat en què el dimoni diu això, i els pastors li contestaran, que falta ens fa? I d'aquí traiem el títol. Vull dir que és una mica una anècdota, l'espectacle, però el que veurem serà una part dels Pastorets de sempre, sí? Per això diem que continuem fent els Pastorets del Folk i Torres, sentirem el text que ja sabem, però el subtext serà totalment contemporani. Aquí és una mica on anem a trencar amb algú molt diferent. Veurem els actors vestits de gent de peu de carrer. Sí? No veurem dimonis amb banyes, no veurem àngels amb ales, no veurem pastors amb barretines. Vull dir que serà una mica de cada dia, no? Uns pastorets sí. D'ota d'anar de cada dia, adaptats amb la versió teva. Sí, al final una direcció no és res més que una visió determinada d'un espectacle, vull dir, això està molt bé que ho tinguem clar, aprofito ara per explicar-ho, per potser la gent que no és tan de teatre, però vull dir... Tu agafes un llibret i a partir d'aquí no serà la teva visió, la meva ni la de l'altra, totes seran diferents, no? I llavors, doncs és la visió que n'he fet una mica d'aquest text del Folk i Torres. Li he donat un subtext totalment d'avui en dia i ens passen escenes bastant quotidianes o amb problemàtiques d'avui en dia, sí? Doncs veurem a veure com funciona. Bé, és clar, tot comparant amb l'any passat, que dels 4 que érem aquí fent la tertúlia de Pastorets, dos vam venir, els dos de l'Ametlla. Bueno, vam venir a veure els Pastorets i, esclar, el que ens expliques ara i el que és la tradició és un canvi de la nit al dia. És a dir, que no trobem una posta en escena tal i qual. No, és un trencament bastant fort, però penso que també ens pot donar molt per pensar, no? Per dir que paraules d'un temps molt passat les podem actualitzar avui d'una altra manera. De fet, jugarem amb els actors a baix a platea, també per mantenir les distàncies de seguretat, etc, etc, adaptant-nos una mica a tot això, i llavors amb el que jugarem, amb les escenes noves que he creat jo per aquests Pastorets, doncs serà una mica el pel davant i pel darrere dels Pastorets, no? Que de vegades també és una aposta interessant. Tindrem una modista i un tramoia i els actors que faran de personatges i d'actors que fan de personatges. Sí? Vol dir que veurem tota l'estona com es canvien, com entren a tretzo, com de cop i volta tallen l'escena i parlen d'alguna cosa referent que nosaltres no veiem, jo que sé, escenes com per exemple l'escena de les sopes, que és una escena molt llarga amb molta gent, segur que no veurem res d'això, ens quedarem amb l'anunciació,
a l'Anunciació als Pastors, vull dir, i llavors doncs, pues, aquesta escena s'haurà d'explicar, o moltes altres s'hauran d'explicar, o se n'hauran de fer referència. Bé, serà com un conte que s'explica a la llar de foc, no? Exacte, hi ha una mica d'això, no? De fet, fem servir aquell text de l'àvia del principi, que introdueix els pastors en el somni, doncs el farem servir una mica també en una època molt, molt d'avui, no? Però per introduir la gent a dins de la història. Bé, també hem de dir doncs, que els altres companys els de Serrateix doncs, no, aquest any no poden fer pastorets, ens ho han comunicat, ens sap molt greu, però esperem que l'any que ve doncs, tot això torni a la normalitat. Bé, amb aquests canvis, també aviam, hi ha canvis inclús amb els dies que els feu, perquè a casa veieu allargant més dies, dobles sessions. Explica'ns una mica aquest context i com hem de poder reservar si és que podem trobar entrades quasi bé, perquè serà difícil encabir-hi. Sí, ens ho hem hagut d'inventar. És una mica el d'ara, no? Que t'ho has d'inventar tot. Llavors, teníem un parell de problemes també d'horaris entre els actors. Si no hi havia els actors ja no la podíem fer. Llavors, el que hem hagut de fer és farem el dia 25 a les 6 de la tarda, el dia 27 a les 4 de la tarda, i llavors farem els dies 2, 3 i 10 de gener a les 4:30 de la tarda i a les 7:30 de la tarda. Farem dobles funcions, deixant un bon espai entremig, ja us dic que l'espectacle... Per ventilar, sí, per ventilar. L'espectacle dura uns 70-75 minuts, sí, encara hem d'acabar d'ajustar, ara aquesta última setmana... Queda una setmana, Serà més apretat que mai, això. Doncs farem aquestes dues funcions, que ja veieu que hi ha un bon espai entremig, doncs per poder ventilar la sala, per poder desinfectar i perquè tothom pugui veure bé l'obra. La cosa és que hi haurà molt poques entrades, perquè nosaltres treballem a platea i a més, doncs la grada que hi ha quedarà molt limitada per tot el tema de les lleis i tot plegat, per tant haurem de veure com quanta gent hi ha. A no ser que l'última hora ho tanquessin tot o no, sí, o donin ja seria... marge per estar fins sí. aquests dies, no? Potser sí. Et diuen el 2 no, però el dia 10 sí. Que a vegades no ho sabem, de això moment. Això del Procicat, ens hem d'estar a l'expectativa i al moment sí, que diguin sí. es pot suspendre o es pot activar, es pot seguir amb el programa que tenim sí. fet. Tocarem fusta perquè aquest Nadal els teatres puguin estar oberts i tota la gent que té la sort de poder estar treballant pugui treballar molt, perquè aquest any el teatre s'ha vist realment... Bé, tot el que és el tema cultural, cultura, el tema, sí. cines, televisió... Bueno, tot, tot. Cines i teatre, sobretot teatres, clar, sí. moltes obres posades en escena i suspeses immediatament. Sí, sí, sí. sí. Però bueno, on podem adquirir les entrades? Les podeu trobar per la web dels Pastorets de Balsareny, que és pastoretsdebalsareny.cat. I a partir d'allà ja us remet al lloc de venda d'entrades. La venda d'aquests per online, sí. així ja les poden adquirir. I allà ja es gestiona tot, també amb lo dels espais, entre grups bombolla, famílies, etc. Ja et posa les distàncies i tot. Vull dir que tu pots comprar les entrades, ja et bloqueja les entrades del costat, així que tothom pot estar tranquil. Bé, doncs tocarà dir que us hem de venir a veure, almenys per aquest esforç que ja heu fet, si més no algun dia que puguem escapar-nos i que puguem trobar localitats doncs, de ben segur i puguem posar una mica de filmació, uns 10 minuts, bueno, uns quants minuts. Sí, per veure la proposta, no? Una mica per obrir boca. Però sí, per fer una mica també de recull i també d'història, sí. doncs com es fan uns pastorets confinats, perquè és la primera vegada que nosaltres ho treballem això. Ens toca reinventar-nos amb tot, no? I amb els pastorets també ens ha tocat. Doncs bé, no sé si vols afegir més, alguna cosa, més dificultats, papers, repartiments, són els que tenies els actors de l'any passat que tornen... La majoria sí que són actors ja que tenia l'any passat, igual intervé algú que ha estat algun any que no hi ha estat, però com a novetat dic que quasi bé tothom fa personatges nous, vull dir, com que eren personatges molt diferents, he agafat, els he posat tots a la coctelera, he barrejat i allà, pum, ha sortit una cosa nova. Com a novetat, més novetat, potser és que aquest any tenim un Satanàs dona, que crec que és important. Això l'any passat ja ho vam comentar. Nosaltres teníem Llucifera, teníem, però ara tenim Satanàs, tenim, diguéssim, el que en diuen el dimoni gros, no? És un personatge d'una dona i és estupenda, el fa la Núria Gómez, i és una actriu fantàstica, i estem molt contents, perquè és una aposta més, no?, d'aquestes que dèiem de crear una rovellona, crear una Llucifera. Sí, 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 això l'any passat ho estàvem parlant i també doncs és qüestió de posar-hi... Sí, de posar-hi, perquè com els àngels, no?, són femenins o masculins, no sabem el sexe dels àngels. Si sempre ens han venut que no tenen sexe, doncs juguem això. I el Satanàs, doncs també, el Satanàs, no sé si ho hem de dir en femení o en masculí, o la mateixa paraula... Em surt molt directe Satanàs, i em val pels dos.
ara que els he estat treballant, ja em serveix molt pels dos. No, no tinc necessitat de dir-li Satanassa. Amb Satanàs ja em va. Sí. Satanassa semblaria, sí, no sé, un diminutiu. No, sí, no, no és sé. Sense faltar respecte, sí, ni molt menys, no? Però això et dic sembla que s'allargui més el nom, sí, i sigui més... No, és diferent. I llavors això, em sembla que més o menys tothom, qui més qui menys, ja havia fet algun altre personatge, l'únic que és això, que els hem barrejat tots i... Ah, i no tenim Sant Josep. Ah, sí que m'has deixat parat. Sí, això també és una cosa una mica estranya. La Mare de Déu, Nen Jesús, hi ha una Mare de Déu segur, sense Sant Josep. Però bueno. Aquí del Sereny, doncs, l'any passat, el venir, doncs també t'ho comentava abans de comentar, sí, l'entrevista, doncs dels papers que em van emocionar més va ser un petit detall, l'Anunciació. Mm. Sembla increïble, però veure aquell angelet que passa amb la música, el tempo, a la llum, bueno, és que si no et fica la pell de gallina és que entres, és que et fa entrar dintre de l'espectacle. I això és quan has de viure, els Pastorets, és exacte, quan et fan viure. Realment, ara fent la part aquest, que hi ha molta gent que ha comentat això, l'escena aquesta de l'Anunciació a Maria, realment crec que és una escena que està molt oblidada en els Pastorets. Jo, ara que fa 3 anys que he treballat molts Pastorets i els he hagut de treballar molt, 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 m'adono que de vegades els Pastorets són molt passats per alt. No? Com que és una cosa escrita en vers i ara no hi estem acostumats, és pum, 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 pum. I realment és una escena que està molt ben escrita, potser és l'escena més poètica dels Pastorets, està molt ben escrita, és molt maco el que diu. A part de que és maco, però també és el detall que quan marxa l'angelet petit, després encara fa un cop d'ull en darrere, no? Sí, vull dir, era la proposta de direcció, no? Sí, entenc el que m'estàs dient, però vull dir que realment és una escena que està molt ben construïda i per això era bo jugar-la d'aquesta manera, no? Bueno, el rovelló no te'n va sorprendre, esclar, també dius, home, són postres en escena que dius, sí, tot s'hi val, és que tot s'hi val, és, sí, que tot s'hi val. Quan juguem, podem jugar amb el que sigui, i a dalt a l'escenari encara més. Doncs bueno, que tinguem molta salut, pastors, que ho puguem tirar endavant, sí, que ens fa falta a tots, i des d'aquí també que tothom estigui bo i que puguem gaudir d'aquests Pastorets, el Covid que ens passi per sobre, per llarg, que no ens toqui massa. Que marxi aviat. Que marxi, sí, això també és un desig. Sí, un regal de Reis que, sí, exacte, que passés aquesta RT tan famosa i ens la, sí, fem baixar d'una vegada entre tots. Suposo que també per assistir al teatre, mascareta, bueno, sí, distància, sí, sí, mans, sí, gel alcohòlic, no sé si prendreu temperatura o no. Sí, suposo que em sembla que sí, bueno, que la norma protocol... diu això, que la gent ha d'arribar, se li pren la temperatura... S'ha de rentar les mans i entra amb la mascareta. De moment ho haurem de fer així, doncs ho farem així. Sí, sí. La qüestió és fer coses. Jo des d'aquí vull deixar aquest missatge clar, que hem de fer coses, les hem de fer. No? Hem de seguir fent coses, tant com puguem. Bé, si jo no vull dir, la grata manera... notícia va ser que diu, hosti, vols ser? Fan Pastorets. Ostres, deixa'm trucar de seguida i contactar en Jaçà, aviam com ha sigut aquest miracle que es puguin fer, sí, coses, no? Perquè semblava que tot ens anava, que no es podia fer res. A l'Ametlla fan aquest cap de setmana, el 26 i 27, el concert, tipus versió, també, sí, hi ha alguna cosa que ens ho explicaran els altres companys que vinguin després d'un altre dia. I bueno, i així es puguem anar fent una mica, fer aquest caliu, no? Aquest caliu de Pastorets que tant ens falta fa. Aquí a Navàs també fan Pastorets, a Valls de Torrella, també a l'escola, aquest any perquè estic una mica ficat per allà aquella zona, també dintre de l'escola fan Pastorets, vull dir que és una cosa que també va bé sapiguer-ho, sí, sí, però sí, també que ja hi volíem entrar, però és que no ens han pogut... Aquest any no ho podem... No ens deixen per les... És molt difícil. No podem entrar a gravar tot el que ens agradaria fer-ho com cada any fem, no? Aproximadament. Bueno, doncs moltes gràcies, Climent, pel teu temps, per venir fins aquí al poble, sí, explicar-nos això, i des d'aquí doncs fem aquesta crida a tots els televidents de Canal N i els youtubers que si ens veuen també tinguem present això, que repetim els dies, Climent? Sí, el 25 a les 6 de la tarda, el 27 a les 4 de la tarda... És a dir, per Sant Esteve fem festa. Sí, nosaltres no n'hem fet mai per Sant Esteve. Sí, perquè a vegades hi ha una mica de lío, sí, també hi ha el concert de Sant Esteve, que em va dir el Ramon que potser... No, perquè... Jo no ho sé, això, se m'escapa de les mans, però... El concert de Sant Esteve, sí, tinc entès que s'ha anul·lat. Ah, vale. Tinc entès, pot ser que... Ojalà m'equivoqui, però esclar, també són dies que no poden ensejar, no, però clar, és, i una cosa és i una difícil. Altra. També uns quants anys, 50 gairebé, Déu-n'hi-do. Doncs sí. Bé, perdona, que t'he tallat, no, per recordar això, el dia 25. El 25 a les 6 de la tarda, el 27 a les 4 de la tarda, i llavors els dies 2, 3 i 10 de gener, a 4:45 i a 7:45. Bé, diguem que hi ha aquesta doble funció. Sí. Aviam si tenim la sort de poder agafar una, bo, cadira, una cadira, un seient, i poder-ho gaudir tan bé com l'any passat.
Moltes gràcies, que us vagi molt bé, molta salut i per molts anys. Gràcies per venir, Climent. A vosaltres, gràcies. Bones festes.